Web, com va? Avui farem una riadet en aquestes oliveres. No li farem mal. És a dir, això és necessari perquè si no, és com vosaltres, si no vos teu les ungles, al final vos fan mal. Pues avui arreglarem aquesta olivereta. Web, com va? Començam. Ara ja m'he posat l'estatge, diguem, l'estatge, que aquí de dins hi posarem el xorrac. Hem d'anar molt alerta perquè poden fer molt de mal. El xorrac hi posarem i les estidores de podar. Aquí. Bueno, el primer de tot hem de mirar l'arbre, com està l'arbre. Com veus, és bastant alt, així que nosaltres li retallarem un poc i obrirem a mig, perquè així la llum entri a dins la soca, que la soca és això d'aquí. Això d'aquí és la soca, perquè entri i així tenir claror i això, que li anirà beníssim. Bé, gràcies a en Jaume Nespla, jo em puc començar a aprendre i me n'ha ensenyat un poc i això, i estic molt agraït. Així que començam. Bé. Ja. Primer de tot, necessitam unes estidores de podar, que gràcies al tio Damià, volen recordar aquell vídeo dels ous que sortien el tio Toni i el tio Damià. Bé, doncs, gràcies a ells tenc el xorrac i les estidores de podar. Com veus, ahir jo em vaig podar una, així que hi posarem 2 gotetes d'alcohol, perquè si, per exemple, l'altre tingués un mal, li passarien les estidores de podar. Vale? És important, això. Posarem aquí. Hem d'anar molt alerta. Així. I com veus, aquí tenc una escalereta i res. I ara ja sí, començarem a podar de dins. És a dir, jo ara pujaré a dins la soca. A damunt la soca, a dins no. Com veus, aquí de dins, la llum no n'hi ha. No hi ha llum, el sol no se veu. Així que el que farem serà, com veus, ja entra bastant la llum i ara ja podem començar a mirar el que seria aquí. Aquí enfrente retallaríem un poquet aquí els alts en les estidores de podar. Això se diu un xarroc. Aquí nosaltres li donem un xarroc. Aquest és plegable, n'hi ha que no ho són. I això són estidores. Ara llevarem aquesta perquè entri més llum. Sempre anar molt alerta fent normal, Això és el més important. Ara, el que faríem seria llevar totes les branquetes que venen cap aquí de dins. Veus tot això que ve cap aquí de dins? Que tanmateix que creix cap aquí de dins i el que farà serà tapar el sol. Així que, team. Això no s'aprèn en un dia. Això jo no en sé ni molt manco, però si puc aprendre, m'agrada això. I, bueno... Com veus, aquí ja hem llevat gran quantitat. Oh! No, que nos caemos. Puerto. I res, i ara
Tranquils, que no li feim mal, eh? Oh, apanyau. Com veus ara, más o menos està... Com veus ara, más o menos està així, recte, no? Que diguem, està ben moltadet. Està bé. Sí. Està... que tot va a la mateixa altura. Allà no hi està, així que... Ai, mira'm. I el regalo dels Reis el fotrem. Ah, això són estidores... Pues no sé com se diuen. De podar. Estidores de podar grans. Això són. Vamos. No, crec que ho podrem fer en les estidores petites. Si ho podem fer en les estidores petites, millor. Almenys no espanyem tant la planxa. Veus, ara aquí reteam perquè tot quedi igual. Així crec que més o menys me l'haurà quedat igual. El que hem de fer és llevar les branques que hem teat d'aquí. A cada pic se n'ha d'anar fora i ho heu de mirar. Si està bé o si està malament. Bé, ara seguirem podant. Anem a veure dels costats, de tots els costats. Com veus, aquí sí que hauríem de retear un poc més. I ara durem l'escalereta i ho farem. I aquí, com se diu, obrir un poquet de forat. Com veus, és més això d'aquí, se diu obrir forat. Perquè si a pits el que sol fer és tear branques d'aquí, que en aquest cas hem teat aquesta, perquè aquesta tota creixia cap aquí. I clar, ens ho créixer cap aquí no mos interessa perquè tenim aquestes que mos taparan quan creixin. Així que, com veus ara aquí hem de retear. Així que vaig a cercar de sol. Au, au. Sempre hem d'anar alerta, no tenim molt un eh? I ara anirem cap allà i ho tearem a distància com aquesta. Se poden fer més baixes, com veus, si vos gireu aquí, aquesta és més baixeta. Però jo les faré altes, per si un cas sempre se'l matem a tear. Així que... Jo l'haurem de tear d'aquí. Hem de procurar que no quedin branques com aquesta per aquí. Ara, més o menys, ja comencem a agafar forma de dalt, així que ens hem d'anar movent en l'escala per arribar a tots els llocs. Ja està, no?
això és pràctica, pràctica, practicar i practicar. Pit te quedarà més bé, pit te quedarà més malament, pit te quedarà, bueno, pit te quedarà fatal. I ara, com veus, ja tot ha agafat la mateixa forma, de dalt i tot. Ara tot els dalts, tot això d'aquí, ja està a la mateixa altura, així que ara tornarem a entrar de dins i buidarem el que seria de dins. Veniu. Lo que queda de dins, pues, teat. Com veus, això entra de dins. Teat. Veus? I aquí. Teat. Aquí. Teat. Ja directament aquí. Perquè, clar, nosaltres l'escuim d'una manera que se diu monyir. S'agafa així i se fa així. I, clar, això és una olivera, per la gent que no ho sepi. I nosaltres el que fem és agafar-les monyint, les olives. I doncs fent així, i les olives caben en terra. I, clar, nosaltres necessitem espai per agafar les olives. És a dir, nosaltres si hi ha això, ja ens embossam en sordits i això, i no és gaire bo. I així que nosaltres ara el que fem és buidar-la. De mig i això. Per aquí. Així també ho tiraríem, perquè tot això creix cap endins i no deixa que la claror n'estri. La claror entri. Perdoneu. Entri. No m'agrada. Ara, com veus, aquí ho tenim molt liat. Així que, les decisions de podar, retirem. Per exemple, aquesta mos fa nosa, perquè covalquen. Això, veus? Això és covalcar una damunt l'altra i quan se fan grosses, covalquen, així que... I a més, no, aquesta no, però aquestes, sempre que teu arran, ja comencen a morir-se. Veus, són mortes. I clar. Veus, aquí ja tindríem una bona amanida per fer forn. Com veus, aquestes ja tornen a cavalcar-se. Però si té des d'aquí, llevarem tot això d'aquí. I això, com que està baixant, això farà olives, així que no mos interessa. Tirarem des d'aquí, just la branqueta que mos fa nosa. Aquí ja tornem a tenir el mateix problema. I és la mateixa branca i, com us he dit, mos farà bastantes olives. Tirem des d'aquí. I aquesta va ser la primera que va fer Miquel Montoro, que se va emocionar un muntó i va començar a tallar per tot i just han quedat branques. Que sí? No la mostris, hombre. Allà és més alt, aquí és més baix, així que agafarem la part més alta i retirem així com toca. Veus? Aquestes estan mortes, les tirem. Bueno, no, mortes no. Aquesta no mos interessa. Aquesta me ve molt cap a jo i aquesta també. Així que traca. Aquesta no. Clar. Ara aquí mos falta fer tots els alts, però com que ja més o menys sabeu el que s'ha de fer per desfer una olivera, bueno, podar una olivera, ja crec que passeta a passeta no arribarem a aprendre. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. N'hi ha un altre que també tracta d'això, però no el farem aquí.
ho farem en el pròxim vídeo. Au, doi! Au, doi! Au, doi! Au, doi! Au, doi! Au, doi!